presentem aquest reforç de l'equip negociador amb la implicació directa de les administracions. I recordar un cop més per això que en cap cas estem parlant de que mai, ho hem dit sempre des del principi i ho tornem a reiterar, mai hi haurà cap retallada, mai hi haurà cap ERO, no estem parlant d'acomiadaments, estem parlant de millores en tots els àmbits, de pujades salarials, estem parlant d'internalitzacions, de reducció temporals, compartim objectius amb els treballadors, creiem en el servei públic del metro, creiem que és més necessari que mai, a més, estan augmentant els usuaris i més que han d'augmentar perquè han de disminuir l'ús del vehicle privat a la nostra ciutat i, per tant, amb aquest objectiu compartit i amb aquest compromís que tenim amb el servei públic de transport, insisteixo, els elements de solució estan sobre la taula i és una obligació que entre tots plegats acabem de trobar aquesta fórmula que es pugui traslladar per part del comitè als treballadors i treballadores perquè la puguin considerar.